hi ha una cosa que em volia comentar, no em puc estar de comentar, que deia en Pep abans, d'això de la llibertat d'expressió, no? És a dir, que la llibertat d'expressió fins a cert punt. Hi ha una cosa que, de quan era petit, diguéssim, no? I una mica de la cultura o de la no cultura política que venia del franquisme, hi havia una expressió que la trobava, diguéssim, molt representativa del règim anterior, no? Que era això de que una cosa és la llibertat i l'altra és el llibertinatge. Doncs, que tots ho havien sentit, això és una frase que tots la interpretaríeu com que és un eslògan del franquisme, això, no? Doncs jo això ho he vist escrit en una sentència judicial del 2020, això en una sentència que discutia l'exercici de drets fonamentals. El jutge va escriure va fer servir aquesta expressió. O sigui que, perquè veiem una mica que a nivell macro, és a dir, salvant honroses excepcions, que evidentment gent demòcrata n'hi ha en tots els estaments, fins i tot a la policia, en el poder judicial, el que és la cúpula judicial, és la continuïtat del franquisme per altres mitjans. L'any 39, evidentment, com tots sabem, es va fer una purga radical de tota l'administració pública i de tot el sistema judicial, tots els funcionaris, etc. Si algú era sospitós de ser republicà, va perdre la feina. Després, durant 40 anys, evidentment, es van dedicar a contractar jutges feixistes, perquè si eres demòcrata, evidentment,